Hola, sóc en Martí, tinc 7 anys i m'agradaria saber quin és l'instrument més greu de l'orquestra. Doncs moltes gràcies, Martí, per la teva pregunta, perquè ja em va bé. Ara, avui t'explicaré que la tuba és l'instrument més greu de tota l'orquestra, juntament que amb el contrabaix, el que passa és que el contrabaix no pot arribar fins les notes tan greus que fa la tuba. Doncs, com veuràs, són els instruments més grans de tota l'orquestra. El contrabaix és de corda, i aquí tinc la tuba, que és el de vent metall, el més greu de tots. Com sabràs, en el vent metall tenim les trompetes, els trombons, les trompes i les tubes. Les més grans de totes són les tubes, i són, com he dit abans, les més greus. Amb aquí veuràs que tinc aquesta tuba, i t'explicaré una mica com funciona la tuba, val? Com faig jo perquè soni. Bufaré per aquí, per el broquet, i el so, l'aire, viatjarà per aquí, per aquests tubs. Tinc aquí uns cilindres o pistons que jo vaig pitjant per anar canviant de nota. I al final de tot, per aquí, per la campana, sortirà la música, val? Aleshores, si esteu a punt, us tocaré una cançó. Aviam si sabeu quina cançó és. I us n'adonareu que són les notes més greus de tota l'orquestra, val? Vinga, aquí us deixo la cançó.